Per a mi és un idioma. Com millor m'expresse, jo som molt tallat parlant, no m'eixen les paraules, però em poso a dibuixar i vos conto una història. Partim de la figuració i el realisme, l'anatomia, l'academicisme i de la fluidesa de l'accident i de la improvisació meua. Al meu entendre, seria allò que ens separa. Què passa? Que quan ens coneixem són dos persones que connectem i que tenim moltíssimes coses en comú. Quan jo li porto els tres o quatre dibuixos iniciats, doncs potser sobre la marxa es comença ja a fer coses allí i en un rato allò ha variat, m'ha il·luminat aquests dibuixos que jo li he portat, ha omplit les parts que jo li proposava i m'emporta coses que ell té, es comença per a que jo faci el mateix al meu estudi tranquil·lament. No? Un encontre personal i humà que va acabar amb un projecte sòlid que després, de fet, simplement, en lloc de quedar per anar al cine, quedàvem per a pintar junts i gaudir l'un de l'altre de les seues capacitats i del seu talent.